Molt bones. Avui ens centrarem en la postura de Dandasana, la postura del bastó. Hola, yo soy Olga Monge y te doy la bienvenida al canal Yoga Om, un canal de YouTube donde comparto mi práctica de yoga. Si quieres formar parte de la comunidad, me encontrarás también en Instagram y en Twitch. Te animo a que te suscribas. Muchísimas gracias. Comencem asseguts al terra, amb les escames estirades cap endavant. Unim els dits grossos dels peus, la cara interna dels talons i els genolls. Activem amb energia les cames, tensant els músculs de les cuixes i la musculatura que envolta les ròtules. Pressionem amb la part posterior dels genolls contra el terra, assegurant-nos així que les cames no roten cap a fora. Recolzem les mans al costat de les caderes, els ditets apunten cap endavant. Mentre pressionem amb les palmes de les mans al terra, sentim com estirem tot el tren superior. Obrim el pit, ampliem la distància entre els ombros. El còccix actua com una petita ancla des de la qual creix tota la columna estirada, sense tensió. La regió de les cervicals queda relaxada sense càrrega, mirada relaxada. Molt bé, ara tenim el Carlos, que ens farà de model. Està assegut al terra. Les cames ben estirades, molt bé, peus en flex, cames actives i allarga la columna. Col·locarem els braços una mica més enrere, exacte, al costat de les caderes, braços actius i creix tota l'esquena, deixant espai entre les orelles i els ombros. La barbeta lleument inclinada, molt bé, postura perfecta. Moltes gràcies.